trucava per... Heu donat ja de baixa a l'empresa? I no hi ha la possibilitat de fer un últim viatge? He de fer-lo, no conec cap altre lloc on em puguin atendre. Últimament la gent no viatja. Si t'hagués preguntat coses concretes, Internet és una font inesgotable d'informació, no ho sé tot. Sí, però no hi has estat. No em fa falta. Nois! A tu et passa alguna cosa, que sí? Bueno, a tots ens passen coses. No tu estàs suat. Sou la meva última esperança, em sap greu. No s'ho amoïni, que l'ajudarem amb el que cal. Espera. On vol anar? Un moment. No facis soroll! Vols que ens tanquis, tu? Vols que ens morim de fam o de qualsevol altra cosa? Deixa'm pobrar i almenys, no? L'aire em porta, ja em vull, i si s'ha parat aquí, serà per alguna cosa. Serà el vent. El vent em porta. Soc un viatjant amb un destí. No convé sortir a navegar. Serà millor partir demà al matí. Es pot quedar a dormir aquí? Sí, Aquí a on? Si no s'afanya no arribarà l'últim bus, la parada és lluny. no vull molestar. No hi ha cap lloc per dormir per aquí. Per aquí sí. Aquí a on? Aquí a la costa. Per aquí, però, que demà pugui venir ben d'hora. Li podem preparar un esmorzar abans de marxar. No em tracteu tan bé, a veure si em quedaré aquí. La setmana que ve? Però i si no vull anul·lar? Que no puc fer res fins que... M'explotarà el cor. I això no té finestres! Merda, volies aventura? I aventura! Puta barraca! Pots parlar, Com has dit que no? Tens una foto meva. Perdó. El millor. Contenta? Que no ho veus? No et penso comprar la teva germana. Però què dius? Que no penso pagar per ella, que si la vull la tindré, però no és així. Que no és cap cosa que es compri. Jo mai li faria això, però què t'has pensat? Què és això? Un príncep. Que m'agafi de la mà quan caigui i que m'acompanyi. M'agradaria que m'acompanyessis. Que em donessis a la mà i que fessis realitat la meva vida. Ho has fet molt bé. Tu ho fas molt bé. Aquest negoci ja no funciona. No crec que sigui per un problema de la gent, sinó nostre. La gent ja no té ganes de viatjar per anar a veure els llocs. Us veuen imatges. S'ho imaginen. Ja en tenen prou. Però si hi ha una persona que et mou, si hi ha alguna persona que t'agrada i la vols conèixer bé, doncs no et serveix només una imatge.